Hola a tots, benvinguts de nou al canal La Mares de Lectures. Jo em dic Marta i us dono la benvinguda a un nou blog de lectura. La meva intenció era fer una miqueta més seguits aquests blogs de lectura, però realment no estic avançant gaire amb les lectures que estava fent i no tenia gaires novetats per explicar. A part, la setmana passada vaig tenir bastanta feina i vaig estar bastant ocupada i no em va donar gaire temps de gravar tampoc, així que començo fent una miqueta d'actualització de com van les meves lectures, perquè en realitat no he acabat cap. Començo parlant-vos del llibre de relats que estava llegint, que són els Cuentos Góticos de l'Elisabeth Gaskell. A mi és una autora que m'agrada molt. He llegit diversos llibres d'ella, he llegit Norte i Sur, La casa del páramo, Cranford i fins i tot he llegit algun relat que hi ha aquí. Però bueno, encara el tornaré a rellegir i de moment he llegit fins la pàgina 230 i estic per començar el relat que ja he llegit, que es diu La bruja Lois, que fa molt de temps que el vaig llegir, no el recordo bé, però bueno, de moment els relats que porto llegit no m'estan agradant gaire. No perquè no estiguin ben escrits o ben ambientats o tal, però bueno, generalment a mi els relats no m'agraden gaire perquè no acabo de connectar amb els personatges. Si no els llegeixo d'una tirada, quan m'hi torno a posar m'he oblidat de lo anterior, perquè com no he profunditat en la història dels personatges, doncs m'oblido del que he llegit. I al final em dona la sensació que no m'he enterat bé del que m'estaven explicant o del que em volien dir amb el relat, i això m'està passant una miqueta amb els relats que he llegit fins ara. La bruja Lois és un relat bastant més llarg, així que bueno, ja us explicaré. Té unes 130 pàgines aproximadament, així que bueno, aviam què tal. Espero poder-ho llegir aquesta setmana. D'altra banda, us volia també parlar de la meva lectura per excel·lència d'aquest mes d'octubre, jo crec que de tot l'any, perquè m'està encantant. Estic parlant de La cosina Rachel, de la Daphne du Maurier. Em queda res, o sigui, em queda això. Estic super enganxada. L'estem llegint en lectura conjunta. De fet, hem quedat a llegir els últims capítols per Skype o llegir-los així tots junts, i demà llegim el capítol 23 i el capítol 24 i ens deixem el 25 i el 26, que són els dos últims, per dijous, o sigui, i la cosa està tensa, o sigui que l'espera es farà eterna, però bueno. Ja us vaig explicar en l'altre blog una mica de què anava la història de la cosina Rachel. No sé, jo he avançat ja bastant i ja veig per on van les coses, i realment no és una història de por, sinó una història més aviat de por psicològic, no? De lo manipulable que pot ser una persona i de lo manipuladora que pot ser una altra, no? La Rachel és un personatge molt complex i molt curiós, i realment a mi m'ha encantat. És una història que m'ha encantat moltíssim. I una de les coses que també m'està agradant moltíssim d'aquesta història és la manera d'escriure de la Daphne du Maurier. Em sembla una escriptora fantàstica i a més aconsegueix que al final de cada capítol és que tinguis ganes de seguir llegint, et quedis amb una sensació de què està passant, brutal, i és que ho aconsegueix al final de cada capítol, que diguis, mare de Déu senyor, i m'he d'esperar fins demà per seguir llegint. No sé, m'està agradant molt, i realment si no heu llegit mai a la Daphne du Maurier, jo és que ara m'ho he llegit tot d'ella i us recomano moltíssim que la conegueu, perquè és una grandíssima escriptora. I bé, fins aquí el momento fangirl de la Daphne du Maurier. D'altra banda, també segueixo amb Infernales, de Laura Ramos, la biografia de les germanes Bronte, que també m'està agradant molt, però bueno, vaig una mica més lenta, crec que un 60 o 70% aproximadament, així que ja em queda poc. M'està agradant molt lo profunda que és. Estic descobrint moltes coses que no sabia quan vaig llegir l'altra biografia que vaig llegir, El sabor de les penes. No sé, m'està agradant molt, i realment és una història molt ben documentada i m'està agradant moltíssim.
Ja us parlaré sobre el llibre. De fet, tinc intenció de fer un vídeo especial sobre les germanes Brontë, però crec que el faré a l'altre canal, perquè ja he llegit totes les seves obres de ficció i també he llegit una mica de la seva poesia. I després de llegir dues biografies, jo crec que ja estic preparada per parlar-vos sobre les germanes Brontë una miqueta més extensament, així que ja us explicaré, ja us diré, ja ho veureu, no ho sé. I res, fins aquí la meva actualització. Suposo que tornaré a gravar demà, no ho sé, ja us diré, ja em veureu per aquí. Adeu! Hola, bon dia. Avui ja és dimarts. Avui quin dia és? Dia 19 d'octubre. Com heu vist, he anat a la biblioteca del meu poble. He agafat, havia reservat un llibre que estava en préstec i m'han avisat avui que ja el podia anar a buscar, així que he anat i a més he agafat altres cosetes, així que us ho vaig ensenyar. El llibre que havia reservat me l'ha recomanat una companya de feina i jo seguia a l'autora per Instagram, em cridava l'atenció, però sí que és veritat que no havia llegit res d'ella i la meva companya de feina em va deixar un dels seus llibres il·lustrats abans de llegir el que he encarregat, una mica per entendre una miqueta el seu món i veure una miqueta com és l'autora abans de llegir la novel·la. I la novel·la que he agafat és L'Anguila, de Paula Bonet. És una autora que és valenciana, si no m'equivoco, i això és il·lustradora, fa uns llibres il·lustrats preciosos. I aquesta és la seva novel·la. No sé quan va ser publicada, la veritat. No ho sé, no ho posa. Però això, he agafat L'Anguila i aviam què tal. La meva intenció és llegir-lo a l'octubre i ja us aniré explicant aviam què tal. Després, un altre llibre que anava buscant també el vaig veure a l'Instagram de la Paula d'Entre Paraules, crec que és. Ja fa un temps, però m'havia quedat que m'interessava i la Paula i jo resulta que som del mateix poble i compartim biblioteca i ella em va agafar la de la biblioteca i vaig pensar, vale, doncs ja l'agafaré jo més endavant. I és un llibre d'assaig, de literatura, i es tracta de com escriure bé una ressenya d'Enric Serra Casals. M'interessa, més que res, una mica per aprendre, per millorar, per fer les coses una miqueta millor, doncs m'interessava aquest llibre i l'he agafat també de la biblioteca i també ja us aniré explicant. I després m'he donat una volta a veure què trobava, una mica amb intenció de llegir autores d'octubre, aquesta iniciativa de llegir autores durant el mes d'octubre, tot i que s'han de llegir tot l'any. Jo aquest any és el primer any que sí o sí només volia llegir autores al mes d'octubre, normalment ja ho combinava amb altres lectures, però aquest any he decidit que només llegia autores al mes d'octubre i jo tenia en realitat molts llibres seleccionats per llegir aquí a casa, però m'he donat una volta i aprofitant també la temàtica de Halloween m'he anat als llibres així més de terror i he agafat un llibre curtet que porta el símbol aquest de llibre de por i és El carreter, de Selma Lagerlöf. És una autora escandinava, sueca. I bé, va ser la primera dona a guanyar el Nobel de Literatura i ja us explicaré, em crida bastant l'atenció. No ho sé, ja us explicaré. I després també m'he donat una volteta per la zona de narrativa. I jo tinc algun llibre de l'editorial Les Hores, em criden molt l'atenció i de fet aquest mes tinc un seleccionat per llegir-lo dels que tinc a casa, però he vist aquest que era molt curtet i m'ha cridat l'atenció l'argument i l'he agafat també. I és Els feliços anys del càstig, de Fleur Jaeggy, no sé com es diu. També m'ha cridat força l'atenció, així que ja us explicaré. I res, això és tot el que he agafat. Al final m'he agafat llibres molt curtets perquè ja tinc molts seleccionats i a més tinc uns quants començat que no he acabat. Però I res, ara anava a seguir llegint La cosina Rachel, llegiré el capítol que ens toca per avui i aviam si em dona temps de llegir alguna coseta més abans d'anar a treballar.
I res, això ha sigut el meu matí, avui, anar a la biblioteca, agafar llibres, llegir, poca cosa més. Així que ens veiem en el proper clip. Hola a tots, què tal? Com esteu? He canviat una miqueta la situació perquè hem quedat amb els que estem fent la lectura conjunta de la cosina Rachel, amb l'Adrián de Victorina Split i la Carola de la compte d'Instagram carola.punto. Hem quedat per acabar la cosina Rachel, llegirem els 2 últims capítols mentre estarem connectats. I res, només venia a explicar-vos que em fa gràcia i em fa molta il·lusió. Ha sigut una lectura fantàstica amb ells i per una part estic molt emocionada perquè, d'una manera estarem junts durant una estona llegint al final de la cosina Rachel i d'altra banda em fa molta pena acabar el llibre perquè m'està encantant i em fa molta pena acabar-lo. I res, d'aquí, potser demà ja us explico les meves impressions finals sobre el llibre i res. Em vaig acabar la cosina Rachel. Hola a tots, doncs per fi arriba a aquest últim clip d'aquest blog. Vaig acabar dijous la cosina Rachel, com heu vist, i ja sabeu que m'ha encantat. Perdoneu pel soroll de fons, però porten tot el matí fent obres al carrer i a un pis de per aquí a prop també estan fent obres i se sent molt soroll ambient i la veritat és que no podia gravar en un altre moment que no fos ara, així que em sap molt greu perquè no se sentirà del tot bé, però això que deia, que ja he acabat per fi la cosina Rachel, com bé sabeu i com bé segurament intuïu, m'ha encantat, ha sigut una de les millors lectures que he fet aquest any. No sé quin puesto ocuparà quan faci el top de lectures, però seguríssim que estarà molt alt. I bé, tant la lectura com l'experiència de la lectura han sigut de 10, o sigui, per mi la lectura ha sigut fantàstica, però és que la companyia ha sigut encara millor i a més, a part de les persones amb les que he fet la lectura conjunta, la meva mare també l'estava llegint i ella se'l va acabar una miqueta abans que jo, però també poder compartir amb ella les nostres impressions sobre aquesta lectura doncs, també ha sigut fantàstic i bé, un final sorprenent que ja intueixo que deu ser una senya d'identitat de la pròpia autora i no, és que no tinc res més a dir, tampoc vull explicar gaire perquè penso que la sorpresa serà millor si no sabeu res, però que totalment recomanat. És que de veritat és fantàstic i l'autora és meravellosa. És que no tinc res més a dir, la veritat. I a part de tot això, aquest cap de setmana també he acabat Infernales, que és la biografia de les germanes Bronte que estava llegint, que també m'ha agradat molt. La veritat és que de l'altra biografia que havia llegit m'ha agradat molt més aquesta i planejo fer un vídeo parlant-vos de les germanes Bronte en general i per on començar a llegir-les,
quines són les obres d'elles que més m'agraden, les que més m'han arribat i potser les que menys m'han agradat i res. Però ja més endavant ho faré, ho he de preparar bé i em vull documentar encara millor després de llegir les biografies i res. I he començat una lectura, vaig a buscar-la. He començat Els feliços anys del càstig de Fleur Jaeggi. És una escriptora que és de Suïssa i, bueno, potser el seu nom no us soni, però resulta que és la dona del Roberto Calasso, una eminència en literatura italià. L'autora és de Suïssa, però ha viscut més de 30 anys a Itàlia i, de fet, crec que la seva escriptura és en italià. A més, ha sigut traductora de Thomas de Quincey i de Marcel Suop de l'anglès a l'italià. I bé, l'acabo de començar, però m'està agradant molt, la veritat. Parla sobre un internat on una jove adolescent comença a sentir coses per una de les seves companyes i, no sé, encara és molt aviat, però hi ha coses que m'han recordat amb la manera com s'estan relacionant aquestes dues noies. M'ha recordat moltíssim el Palacio de Hielo de Targey Bessas, que ha editat Trotalibros aquest any. No sé, té una sèrie d'elements que m'han recordat moltíssim aquest llibre i aquesta relació entre les dues noies adolescents i tal, de moment m'està agradant força. És supercurtet, però m'he llegit més o menys la meitat, me'l vaig començar ahir i jo crec que l'acabaré avui o demà. I res, fins aquí la meva actualització de lectures i també fins aquí el blog d'aquesta setmana. Espero que us hagi agradat i res, ens veiem properament en un vídeo. Adéu!